Aquell diumenge 24 de juny de 1989 era Sant Joan i la ciutat de Barcelona despertava tranquil·la i mandrosa. Els primers raigs de sol que anaven sortint suaument per la banda de llevant, engronxats per aquell mar immens que vessava la ciutat, pronosticaven un dia ben clar i lluent. Els vilatans de la ciutat es preparaven per a sortir al carrer i gaudir del seu merescut dia de festa. Però, un cop fora de les seves cases, se n'adonaren que en l'aire del dia hi havia alguna cosa diferent. Una estranya inquietud s'apoderà dels seus pensaments. Quelcom de misteriós, alhora terrible i alhora meravellós, que brollava de lo més profund de les entranyes de la ciutat, estava a punt de copsar ses vides. Pobres saludins! La confluència de les nostres forces és la idònia perquè es realitzi per fi el nostre pervers propòsit. Aquí sota hem batllat molt de temps per aquest dia. Ens hem trencat les panyes per aquest apoteòsic fi fos una realitat. Que potser els ben pensants i il·lustres senyors de la ciutat creieu que aquesta vila seria per sempre més tota vostra? Doncs esteu ben errats! Ja hi som tots aquí, ben preparats. El prodigi és a punt de començar. Ja només cal escoltar el primer toc de tabal! Ah, incaus! El món gira i gira, i encara no sabeu que en Llucifer sempre hi és al darrere de tots els embolics? Diantre, a la fi ho aconseguim! Sí, nosaltres els banyuts, els més malvats, bergants i pudents, les cues punxegudes que portem l'ànima impresa a la casaca! Sí, nosaltres, els qui tanta basarda us fem grans dits. Homes que us dieu honrats, tremoleu, que ja som aquí. Hem vingut de tots els conreus d'aquest país per poder comprar tan satànic fi. Som de 70 colles diablesques concentrades a diferents punts i que durant tot el dia sucarrimarem la ciutat! Diables, comenceu la infernal dansa, que fins la més immaculada ànima de la nostra ciutat sigui atreta cap a les nostres files de perversitat i maldat!
les més antigues cròniques de la ciutat de Barcelona, que ja el diable s'apareixia als vilatans durant les representacions del Corpus. Diuen també que l'any 1150, en ocasió del casori del comte de Barcelona Ramon Berenguer IV amb Peronella, filla del rei d'Aragó, el diable tampoc hi volgué faltar a tan festuós banquet de noces. I el seu ball de diables, on se les tenien abastonades amb les forces celestials, fou un gran entreteniment per a tots els comensals. Nombrosa notícia sobre l'aparició del diable dins la vida dels barcelonins destaca el 1423, quan l'arribada del rei Alfons V, procedent de Nàpols. Aquell monarca, que venia seduït per l'harmoniosa corrent renaixentista que sorgia a Itàlia, va quedar ben esgarrifat quan d'entre les representacions dels entremesos se li aparegui el mateix Lucifer, saltant i enfotent-se del rei per haver abandonat i deixat a les seves mans la que, fins aleshores, havia estat pròspera ciutat de Barcelona. Els barcelonins ja estaven ben acostumats a les capritxoses visites d'aquelles entremaliades criatures. Fins i tot, pensaven que els diables no eren tan dolents en llur natura, perquè el fet que fossin tan trapelles es devia a la mancança de bé i, per tant, els dimoniots sofrien d'una trista imperfecció. I que, caram, de tant en tant, ja anava prou bé una mica de sàtira reformadora sobre les assenyades i serioses vides dels vilatans. Però aquell Sant Joan de 1989, la cosa semblava ben diferent. Tots els dimonis s'havien posat d'acord. Vinguts de diferents punts de Catalunya, juntaren les seves forces per a captivar la nit. Bona nit, Barcelona. La novena trobada de diables de Catalunya, organitzadors de la quarta trobada de diables de Catalunya. Benvinguts a Quintí. Es prepara la seva entrada els diables de Cornellà, els diables de l'Hospitalet del Llobregat, la colla de diables de Sant Jaume dels Domenys, i que de Gràcia. Diables, que heu vingut d'arreu de Catalunya, gràcies per estar aquí a Barcelona. Diables, benvinguts! Visca els diables! Tan brutal, Barcelona ben aviat va quedar envoltada per un núvol espès, ple de foc, de crits i timbals, de balls frenètics i olor de sofre. Cap dels vilatans pogué desdir-se d'aquell acte infernal que els tenia tan temerosos com meravellats. Hipnotitzats com estaven dins d'aquella dèria, començaren a girar i saltar, a riure i ballar sense parar. L'encís. Cavalls, toqueu amb fúria redoblada, que és un dia gran,
avui la farem grossa, perquè tots els diables ajuntem les nostres forces i ho arrasem tot el nostre pas. I quan ens apliquem a la ciutat, poden trobar els ben pensants, els tipafils i els governants. La nostra fúria diabòlica s'estarà per tot arreu perseguint els pilatans fins fer-los partícips del maligne espurneig de la nostra ida. Visca els les flames i els barçots, que en Pere Botero ja és aquí! Vingudes de tota Catalunya, 1.800 diables, que van a l'hora!